Avui hem presentat al Consell de Treball Econòmic i Social l'informe per una mobilitat ocupacional més intel·ligent i sostenible. Aquest informe és un informe extens, molt documentat, té més de 270 planes, 50 recomanacions que s'han pres per consens entre els membres del Consell de Treball. I bé, jo volia explicar una mica per què fem aquest informe, no? Per què tractem un tema com és el de la mobilitat ocupacional? Doncs el fem perquè una millora de la mobilitat ocupacional incideix de forma positiva en la qualitat de les persones. I incideix de forma positiva a partir d'un estalvi de temps d'aquestes mateixes persones. Si avancem en millores en la mobilitat ocupacional, hi haurà menys congestions, hi haurà una reducció de les emissions de CO2, també hi haurà millores a nivell econòmic, a partir de menys costos en els desplaçaments. Si promocionem la mobilitat activa, hi haurà millores en la salut. I finalment també volia destacar que les millores de la mobilitat ocupacional comporten una menor sinistralitat, no? I també, finalment, només dic aquesta millora de la qualitat de vida de les persones si s'avança en millores i propostes de la mobilitat ocupacional, segur que per les empreses es tradueix en una millora de la seva productivitat.